Hola, què tal? Soc Ferran Fernández i estic aquí per anunciar-vos que el dia 9 de febrer, a les 8 de la tarda, torna el Sommelier. I on torna? Doncs al mateix lloc d'on va sortir, a la finca Nadal de la Boadella. M'acompanyeu i us ensenyo on fem el Sommelier? Anem-hi. Aquí va néixer, fa 4 anys, el Sommelier. Poques vegades es té l'oportunitat de gaudir d'una obra de teatre dins d'un entorn tan especial, tan singular. Per això us espero, el proper dia 9 de febrer, a les 8 de la tarda, aquí, a la finca Nadal, amb el Sommelier. Per cert, després de la funció, no quedeu amb ningú.